anem a explicar, aprofitant que aquest cap de setmana comença la Lliga de Futbol Professional masculina en primera divisió a Espanya, això del fair play financer. Ho farem molt ràpidament, després farem probablement un vídeo més llarg, però simplement per dir els highlights de què és el que està passant, perquè el que veiem és que cada vegada hi ha més clubs de futbol que encara que tenen els diners per comprar jugadors en traspassos, per acordar salaris amb ells i per més o menys mantenir una estructura productiva per a jugar a futbol professional dins d'aquesta competició, que no deixa de ser un negoci, que és la Lliga de Futbol Professional, després no poden inscriure els jugadors. Això és una cosa que molts clubs de futbol n'han tingut problemes. Els casos més recents, més coneguts, han sigut els del Barça, perquè fins i tot ha hagut d'intervindre l'autoritat administrativa, el Consell Superior d'Esports, a partir d'una sèrie de recursos l'any passat. Vàrem fer un vídeo sobre el cas Dani Olmo. Però, diguem-ne que any rere any el problema es reprodueix en molts clubs i aquest estiu, diguem-ne que tenim a molts clubs de primera divisió on es dona aquesta paradoxa, i és que teòricament tenen diners per fitxar i han fitxat, tenen diners per pagar els salaris i els estan pagant, però no poden jugar els jugadors, o almenys de moment, perquè no arriben a cobrir les exigències de com ha de ser l'estructura financera de l'equip i de l'estructura empresarial productiva que posa la Lliga de Futbol Professional. Pot una associació privada fer això? Bé, el cas és que això és una cosa relativament comú al context europeu i altres lligues on es fa. El que passa és que probablement és la Lliga francesa i també la Lliga espanyola on hi ha un control previ més fort i unes regles que fan que la ingerència en aquesta estructura d'ingressos i com s'han de gestionar dels clubs siga més important, fins i tot impedint això d'inscriure jugadors, a priori. Hi ha altres lligues, l'anglesa, la italiana, que sí que poden fer sancions a posteriori quan hi ha descontrol, però aquest control a priori és molt particular d'aquestes lligues com l'espanyola i la francesa. I és curiós que això se pugui fer, perquè bàsicament el que fa és un organisme privat, que és una associació de clubs, que és la Lliga de Futbol Professional, però perquè està supervisat pel Consell Superior d'Esports i perquè la llei de l'esport ho permet, diguem-ne que controla que l'estructura d'ingressos i despeses dels clubs siga sana, siga equilibrada, per aconseguir dues coses. La primera, que no hi hagi injustícies a la competició per rebre diners d'una manera que no estaria clara, per això se diu fair play financer, però en el fons això no és la clau. La clau és establir un equilibri per evitar impagaments a Hisenda, a la Seguretat Social o als propis jugadors. I amb aquesta idea d'equilibri és per la qual es justifica la llei de l'esport i és per la qual hi ha un article de la llei de defensa de la competència, l'article 4, que quan diu que hi ha una previsió legal, això se pot fer. I el dret europeu diu que si aquestes mesures són proporcionals i equilibrades, aleshores, en principi, no hi hauria problema. El dubte és, de veritat són proporcionals i equilibrades quan tenim més i més equips que teòricament tenen els ingressos, que teòricament han fitxat els jugadors i els estan pagant, però resulta que diem que és que no és equilibrat i no poden jugar? Eixa és la